El proper 3 de juny, l'associació Igualada per la UNESCO organitza un concert solidari del grup bolivià Ensemble Mojos, Guardianes de la Memòria. Serà a les 8 del vespre a la Basílica de Santa Maria. Aquesta iniciativa compta amb el suport de l'Ajuntament d'Igualada, la Comissió Igualada Solidària i la Fundació APROP, una entitat igualadina que du a terme projectes de cooperació internacional a Bolívia. Ensemble Mojos ja van ser Igualada durant l'octubre solidari de l'any 2016, oferint un concert que va omplir la Basílica i va ser tot un èxit. És per aquesta raó que després de 2 anys sense poder fer concerts a l'exterior per la pandèmia, tornen a Igualada en el marc d'una gira de concerts que els portarà al País Basc, Lleó, Catalunya i el sud de França. A Igualada presentaran la seva darrera creació, Maharaiwa, segur que no ho he dit bé, però el David ens podrà corregir, ho he dit bé? Fantàstic. Que crec que la traducció exacta és Resplendor. És un repertori de música religiosa, tradició oral recuperada, i per tant aquesta recuperació de les missions de Moxos i de Chiquitos s'han interpretat per una 20ena de components, recordant que aquest espectacle no és tan sols interpretar la música, sinó també va acompanyat de coreografies, és a dir, és un espectacle visualment i musicalment molt potent i molt entretingut, i que tal com deia, el 2016 va tenir un més que important èxit. Els Ensemble Mojos són un grup bolivià originari de San Ignacio de Mojos, un indret a la selva amazònica boliviana on hi havia una antiga missió de jesuïtes i que compta amb una festa patronal que ha estat declarada Patrimoni Cultural Intangible de la Humanitat per la UNESCO. Ensemble Mojos ha fet centenars de concerts a gairebé una 30ena de països d'Europa i Amèrica del Sud i han publicat 5 discos.